La definició de forjador és modelar els metalls mitjançant la temperatura. Bàsicament el que consisteix el nostre ofici, amb el que ens dediquem, és en resoldre els problemes que els clients ens ofereixen. El client ve, diu vull una barana, vull un balcó, vull una escala, vull el que sigui, i nosaltres li fem. Jo d'aquí 20 anys, en el meu cas, me'l veig igual que ara. El veig en aquest mateix emplaçament i treballant igual. L'únic que pot canviar, una petita evolució, és que potser en lloc de fer servir carbó, doncs farem servir gas o farem servir inducció, però també penso que puc tenir aquestes dues eines, però és que el carbó no em fallarà mai. Això sempre ho tindré. Crec que no puc evolucionar massa més. Puc tenir un taladro més bo, una cisalla més bona, un martinet més bo, però el concepte és el mateix. Crec que és importantíssim que l'ofici es mantingui viu, perquè es respon per si sola la pregunta. Si deixen d'haver ferrers, s'ha acabat l'ofici per sempre més i, no sé, la humanitat està destinada al fracàs. Així, si no hi ha artesania, no hi ha futur. Perquè crec que és importantíssim que hi segueixin havent peces úniques i fetes amb un amor especial per a aquell lloc en concret. Això és molt important. Sempre hi ha sigut i des de fa pocs anys això no existeix, i no aniríem bé si això desapareix. Per mi el foc el que és un element molt bèstia, com també hem dit destructiu, però aquí al taller jo el controlo com a mi m'interessa i el controlo a la perfecció per utilitzar-lo com una eina. Clar, la meva relació amb el foc realment és molt i molt pròxima. De fet, per mi el foc no té res de dolent. Evidentment, quan hi ha un incendi sí, però per mi el foc és la meva eina principal, des que soc un criu que anava allà al taller i agafava la sirventa i burxava el foc i ficava ferros allí i vaig aprendre a controlar aquest foc. El primer que fa un ferrer quan és petit és aprendre a controlar el foc. Llavors, per mi el foc és vida, és feina. I quan arribo aquí al taller, el primer que faig jo és encendre el foc. Quan tinc el foc encès, ja fa olor de fum, hi ha aquesta llum que dona per aquí, llavors em fico a fer les altres coses. Fins i tot dies que no tinc que treballar amb el foc, però jo l'encenc, això dona vida, i per mi és que un taller sense foc no és un taller, això és molt fred, aquest espai. Doncs els valors que a mi m'aporta aquesta feina són els de fer la feina ben feta. Això és des que soc un criu que venia per aquí al taller, que mon padrí m'ho va ensenyar, jo vaig aprendre la mà de mon padrí i de mon pare, i en aquest ofici està molt clar, les coses les tens que deixar molt ben fetes, encara que a vegades siguin racons que tu no veus, perquè les coses s'han de fer ben fetes, que malament ja hi queden soles. Això, evidentment, es posa en pràctica el dia a dia a la vida. O sigui, per mi és molt fàcil veure quan una decisió està ben presa o no està ben presa o quan una cosa està ben construïda o no.